Ara, bon senyes. Ara vinc. Podria ser d'Ulleres. D'Ulleres d'alguna persona. Això és d'una ampolla, de vi o de cava. Això és un got. Això podria ser un mirall doncs, que portés la dona. Això podria ser una ampolla de perfum. Ara m'ho ensenyaràs. Aquest d'aquí, sospitem que per la forma podria ser el mirall del lavabo de l'avió. Part del mirall del lavabo de l'avió. I veus, en aquesta, per exemple, es veu una floreta. Sí, vaja. Podria ser part de, doncs, de les... Sí, sí, sí. De les pertenències de la dona que anava a l'avió. Té com uns dibuixos, vaja. Sí, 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 sí. Tot això es va descobrir en una... I, bueno, el que estava dient. Nosaltres vam trobar restes en tota aquesta zona d'aquí i això, doncs, ens fa pensar que efectivament la trajectòria de l'avió va ser aquesta. De fet, la creu marca, com deia Indiana Jones, la creu marca el lloc del tresor, no?, entre cometes. Aquí, justament aquí, en aquesta zona d'aquí, van trobar restes de la cabina i algunes restes pertanyents a objectes personals dels tripulants i del passatge. No? I això és el que s'ha fet confiar que la trajectòria de l'avió quan va caure va ser aquesta. No? Malauradament, clar, han passat molts anys i moltes de les restes probablement estan modificades de la seva posició original. Però moltes d'elles ens donen garanties de que molt probablement estiguessin al lloc, continuessin al mateix lloc que quan va succeir l'accident. No? Hi ha algunes anècdotes que van poder relacionar amb la investigació a internet i als diaris, i és que l'avió portava un carregament de patates. No? Va ser molt important trobar, per exemple, aquest tros de sac de patata al canal del Roc. Això va ser molt important perquè ens va fer veure que els danys que l'avió va sofrir quan va col·lisionar van ser molt severs i que van afectar inclús a l'interior de l'avió, i no solament al pla dret, sinó també a l'interior de l'avió. I molt, perquè els trossos estaven molt afectats. No? A partir d'aquí, i sobretot el tema de les patates, era curiós, no? Com que un avió que en principi volava des de Casablanca, no, des de Toulouse fins a Casablanca, portava patates. No? Els diaris van poder veure, després el PowerPoint es veurà, com hi havia una crisi molt important d'aquest tipus d'aliment de primera necessitat. I potser doncs, el matrimoni de comerciants que volava l'avió doncs, ho portaven doncs, per donar-ho o per vendre. No? Però era curiós el tema de les patates. No? Està reflexat el PowerPoint. Un detall també important és que efectivament l'avió quan va caure doncs va xocar i el combustible que portava a l'esquerra va provocar una deflagració molt important i un incendi. No? Després al PowerPoint veurem com hi ha una zona que actualment està deforestada i coincideix molt amb la zona on es va produir l'incendi. No? Això doncs, vol dir que efectivament va un incendi molt important i és el que va fer que moltes de les peces es fonguessin i que quan arribessin els equips de rescat i la gent que venia a ajudar no trobessin trossos grans de l'avió més que en aquesta zona d'aquí. De fet, la major part de l'avió estava aquí, però estava fos. Ja. Estava fos. D'acord? És aquí on hem trobat unes restes de material fos. I també molt important, bueno, important és significatiu, no? La quantitat de cristalls que vam trobar, no? A part del propi plexiglàs, que és el cristall que porta l'avió i que en aquell moment era un material molt innovador perquè era una composició de plàstics, a part d'això hem trobat molts tipus de vidres i de restes de botelles, de gots, de ampolles de perfum. Vull dir, es nota que a l'avió hi havia una vida, en fi, un poquet d'alt standing, no? O sigui, no era un avió de càrrega normal i corrent. Clar. Això possiblement seria, bueno, conseqüència que el coronel viatgés en aquest avió, no?
De fet, els passatgers, segons nosaltres pensem, estaven tots a la part davantera de l'avió, a la zona reservada als fumadors. Per això a la maqueta hem fet aquesta divisió, es pot veure aquí. Possiblement els quatre passatgers estiguessin aquí i la resta de l'avió estigués dedicada doncs, a portar la càrrega. Aquests seients estarien buits. Buits i únicament hi hauria un dels tres tripulants que estaria al darrere. Clar, això corrobora el fet de que tota aquesta part de l'avió és la que quedó, és la que va quedar finalment a on està la creu. I tota aquesta zona és la que es va cremar. De fet, és molt probable que a zones més enllà de la creu i si continuïn a venir molts restes de l'avió, moltes restes de l'avió, que el temps doncs, ha tapat amb l'erosió del terreny i tot això. No? Els matolls, clar. Sí, tots els matolls i els arbres, no? Quin any vas començar a fer la recerca d'aquest estudi? Doncs d'això fa 2 anys aproximadament. 2 anys. Quan accidentalment per internet van trobar la notícia. Vale. Sí, sí. Quan va veure el vídeo que vam fer? Sí, sí. I va ser molt revelador perquè hi havia moltíssima informació i bé, hi havia que com a mínim anar al lloc i veure què hi trobàvem, no? Ja teníem l'experiència d'altres accidents, però aquest era molt particular perquè havia passat desconegut durant molt de temps i això ha afavorit que moltes de les restes, encara que després va estar saquejat, continuessin al lloc de fet.